Jo crec que la ciència necessita tenir altres perfils d'investigadors, altres perfils de líders, i la ciència necessita dones i infermeres amb ganes de voler canviar les coses. Per tant, jo animo a les noves generacions que s'endinsin en aquest camí de la recerca i que impulsin projectes que tinguin un impacte real en la salut de les persones. A mi personalment el que més em motiva és saber que el que fem al laboratori té un impacte real a la vida de les persones. Crec que la ciència avança gràcies a la mirada de persones diferents i les futures generacions segur que portaran una perspectiva de gran valor. I que tot i que requereix un esforç i una dificultat, doncs hi hem de ser. Crec que val la pena fer-ho. I a més, li recomanaria, per exemple, aquest llibre n'hi ha molts, però aquest en concret, sí, me'l va regalar la Carmen Budóvar, no? Que el dia de la seva tesi doctoral, que jo vaig ser tribunal, i ens va agradar particularment aquella tesi perquè el tribunal estava configurat per 3 dones, la doctoranda, ara ja doctora, era una dona, i les 2 directores pues, també eren dones. No? Llavors, realment les dones podem aportar molt, no? I hi ha talent en aquest país. Llavors, l'encoratjaria a seguir cap endavant.